La Font de les Paitides, amb el famós poema de Guerau de Liós, que podeu veure aquí, al padró de sobre, ara costa de llegir, i que dona nom a tot el veïnat de les Paitides. Són aquestes 4 o 5 cases que estan aquí dalt, totes orientades cap a llevant, cap al sud, i el corriol que va pujant cap amunt fins a... va cap al Martí, va cap a dalt, fins al coll, i aquí tornem a veure la font, que com sempre raja un broc, del broc raja un bon quantitat d'aigua. Sempre hi ha quantitat de garrafes i gent buscant aigua. Ara, justament, quan està mig plovent, no hi ha gent. El meu avi sempre venia a buscar aigua aquí, i anava bé per la pell del ronyó. Almenys, des que va començar a veure aigua a la Font de les Paitides, no va tenir mai més pedra del ronyó. La Font de les Paitides.